Vam començar fent formacions i érem molt bons en això. Diria que vam tenir una resposta molt positiva. En un moment determinat, fa més de 20 anys, vam començar a pensar en el treball amb excombatents i per a nosaltres era un camp nou. No hi estàvem formats, no teníem experiència, però vam entendre que era necessari, o almenys creiem fermament que ho era, i que es podien aconseguir canvis si ho fèiem. Per a nosaltres va ser un repte, com llançar-se a l'aigua freda. No abandonar del tot, però sí apartar-nos d'allò en què ens sentíem segurs, que eren les formacions, on treballàvem força bé, segons deien almenys els participants, per endinsar-nos en alguna cosa nova. No volíem convertir-nos en una institució, com ara un centre de formació, perquè això hauria significat guiar-nos per interessos d'autopreservació, i aquesta no era la nostra filosofia. La nostra idea era, en realitat, trencar el gel allà on poguéssim i veiéssim que era possible, en llocs on ningú més ho feia, i confiar en salts endavant, en obrir camins no traçats. El treball amb excombatents va ser clarament un d'aquests camins. Així que vam combinar aquests dos àmbits de treball. El que és absolutament clar és que tot el que vam desenvolupar com a programes separats, més enllà del treball educatiu, es basava en aquesta capacitació que havíem fet a través de les formacions. Tota la nostra xarxa es va establir mitjançant el treball educatiu, perquè teníem socis que coneixíem de les formacions, que confiaven en nosaltres i que estaven disposats a treballar amb nosaltres en qüestions arriscades. Quan vam començar a fer debats públics amb excombatents, l'any 2002, volíem fer una sèrie a Bòsnia. Molta gent ens va dir, no podeu fer això. Si ho feu, algú vindrà i llançarà una bomba. És massa perillós. No ho hauríeu de fer, i no volem ser socis en això. I tot i així ho vam fer. Era tens, però trencava el gel. Crec que va ser molt important fer-ho, i no cedir a aquesta sensació que encara no era el moment, perquè el moment no arriba mai. Sempre és el moment i mai és el moment. Tot depèn de l'actitud. No defenso que la gent arrisqui la vida, jo no ho faria. Però mentre aquesta no sigui l'amenaça, crec sincerament que s'ha de fer. Algú ho ha de fer, si això contribueix a trencar l'herència de l'odi. Quan feu aquests tallers amb els excombatents de la guerra, podries descriure com és un dia o una setmana normal de treball amb aquests excombatents, des del moment que arriben fins quan se'n van? Vam intentar fer aquesta sèrie de xerrades públiques i després ens vam adonar que alguns dels missatges que transmetien ens feien sentir incòmodes. En el fòrum públic que organitzàvem no teníem l'espai per discutir les diferències que havien aparegut. D'una banda, teníem la necessitat de parlar amb ells i de l'altra, ens vam adonar que ells també tenien la necessitat de parlar entre ells. No per deixar clara la seva versió dels fets, sinó per sensibilitzar-se mútuament. Jo puc dir alguna cosa que t'insulti o et faci mal sense ser-ne conscient. Posar-nos en una situació on puguem parlar-ne i sentir-nos segurs ens pot fer conscients d'aquestes ferides que provoquem. Això és el que vam fer, tallers de diàleg. En aquests tallers passaven per un procés d'escoltar els altres i les seves experiències de vida. Com van acabar la guerra, com s'hi van sentir, com es van sentir després de la guerra, com ho veuen ara. Molts dels participants, molts excombatents, arribaven als tallers de diàleg enfadats, amb la intenció de dir, els ho vull dir. Vull explicar-los tot el dolor que m'han causat. I ho feien. Tenien l'oportunitat de parlar-ne.
El que va passar és que van ser escoltats. No s'ho esperaven. De fet, molts esperaven una confrontació. Quan van ser escoltats, es van sentir obligats a escoltar també els altres. I en aquest procés d'escoltar i de ser escoltats, va passar alguna cosa inesperada. Van desenvolupar empatia i comprensió cap als enemics. I aquí és on comença tot. És l'inici d'un procés en què comencen a veure's com a éssers humans i deixen de veure's només com a enemics. Potser en alguns moments encara es veuen com a enemics, però és un procés llarg. I el seu començament és aquesta presa de consciència que les idees o les imatges que tenien de l'enemic són, com a mínim, inexactes, si no completament errònies.